Els dies 4, 5 i 6 d'abril tindrà lloc l'11è Congrés de Comissions Obreres de Catalunya al Palau de Congressos de Barcelona, un congrés que fixarà les línies estratègiques del sindicat per als propers 4 anys. Aquest 11è Congrés de Comissions Obreres de Catalunya es celebra en un context de crisi econòmica que sembla que no té final, però també amb una situació política d'incertesa per saber quin camí seguirà la relació de Catalunya amb l'estat espanyol. Però aquest congrés tindrà un moment especial, ja que Joan Carles Gallego deixarà la Secretaria General després de 8 anys de mandat i d'haver decidit no optar a un tercer mandat extraordinari, tal i com recullen els estatuts de Comissions Obreres de Catalunya. En aquest programa entrevistem a Joan Carles Gallego, secretari general de Comissions Obreres de Catalunya. Joan Carles Gallego és afiliat a Comissions Obreres des de l'any 1976 i des d'aleshores, a part de la Secretaria General, ha tingut diferents càrrecs sindicals. Gallego, economista i professor d'institut, va ser escollit secretari general de Comissions Obreres de Catalunya en el 9è Congrés, l'any 2008, on va substituir Joan Coscubiela. Gallego es convertia així en el tercer secretari general en la història de Comissions Obreres de Catalunya i l'any 2012 va ser reelegit. Avui trobem Joan Carles Gallego al segon Congrés de Comissions Obreres d'Indústria de Catalunya. Precisament, Gallego coincideix aquí amb qui serà molt probablement el seu successor a la Secretaria General, Javier Pacheco, fins ara secretari general de la Federació Industrial del Sindicat. Ell és, a hores d'ara, l'únic candidat. Bon dia, Joan Carles. Gràcies per ser avui aquí. Comissions Obreres de Catalunya està immers en un procés congressual. Ho demostra que avui estem aquí al Tecnocampus de Mataró, on es celebra el Congrés de la Federació d'Indústria de Comissions Obreres de Catalunya. Quin és el context polític, social i econòmic en el que ens trobem i en el que es celebrarà l'11è Congrés del sindicat? És un context contradictori. Des del punt de vista econòmic hem de dir que estem en recuperació econòmica, hi ha creixement econòmic important. 2015 i 2016 hi ha hagut més beneficis a les empreses, l'economia ha crescut el producte interior brut, i això és cert, tot i que és un context que depèn molt de l'entorn internacional i és feble perquè no s'han fet els canvis de model productiu que havíem reclamat des de fa molt temps. Però hi ha creixement econòmic, hi ha més riquesa en el país. Però, malauradament, hi ha un escenari de crisi social instal·lada en el país. Mentre hi ha beneficis empresarials i creixement econòmic, la desigualtat, la pobresa, la precarietat estan instal·lades. La gent ho està seguint passant malament, perquè aquesta riquesa econòmica no s'ha transformat en millores de les condicions de treball, en qualitat del treball, en protecció social, en drets per a les persones. I enmig d'una deriva autoritària en lo polític. El context polític és un context de devaluació de la pròpia democràcia. Els nivells d'atur, pobresa, precarietat, no sembla de fet que estiguem sortint de la crisi. Una crisi molt profunda, que a més està acompanyat en els 8 anys de mandat que s'ha estat al capdavant de Comissions Obreres de Catalunya. Sí, han estat 8 anys complicats i complexes. Complicats perquè hem fet aquests 8 anys enmig, diguéssim, d'un atac als drets laborals i als drets socials. En definitiva, s'ha volgut gestionar políticament aquesta crisi per garantir els guanys de la minoria de la societat a costa dels drets de la immensa majoria de la societat. I aquí el sindicalisme ha tingut que estar en una actitud de resistència, de defensar drets, d'intentar evitar que retrocedíssim més del que han volgut fer-nos retrocedir. Per tant, ha estat, diguéssim, un context complicat on hem actuat aquests 8 anys. I això, avui, veiem que la crisi social segueix instal·lada. No hem sortit de la crisi social, haurem pogut sortir de la crisi econòmica, però la crisi social està instal·lada i això obliga que el sindicat sigui conscient de que toca que aquesta riquesa que s'està creant retorni a la gent, a la majoria, als treballadors. Bé, segurament el marc d'incertesa política que estem vivint tampoc facilita el fer polítiques socials. No és el millor escenari per fer polítiques destinades a les persones. De fet, Comissions Obreres de Catalunya sempre ha defensat el dret a decidir, però sempre ha recordat que la defensa dels drets nacionals no es pot separar de la defensa dels drets socials. Nosaltres entenem que els governs han donat l'esquena, malauradament, als interessos de la majoria de la societat. Han estat molt al servei dels interessos de la banca,
súbdits de les decisions que es prenien en els centres de poder de la Unió Europea, mediatitzats també pels interessos de les grans multinacionals, però han donat molt l'esquena a la majoria de la societat. Mentre, a més, això passa, en el cas concret de Catalunya, hem viscut un important conflicte entre el govern de Catalunya i el govern de l'Estat, una invasió competencial, una negació dels propis drets nacionals de Catalunya. Nosaltres hem defensat en tot moment i defensem en tot moment els drets nacionals de Catalunya. Som una nació. I hem defensat que aquests conflictes s'han de solucionar políticament i que l'exercici del dret a decidir és l'element fonamental per donar-li solució política a l'actual conflicte i determinar quin tipus de relació político-institucional volem amb Espanya. Però també hem deixat clar que la defensa dels drets nacionals, la defensa del dret a decidir, no pot amagar, no pot obviar la responsabilitat del govern de la Generalitat per donar resposta als problemes de la ciutadania, als problemes socials, als problemes laborals. La Generalitat té capacitat per actuar pressupostàriament, però també políticament, per governar amb mesures i amb accions al servei d'aquesta majoria social que avui ho estem passant malament. La Generalitat s'ha de comprometre amb els treballadors, amb els nostres drets, amb els drets socials, amb l'educació, amb la sanitat. És la seva competència. I els vents que bufen a nivell mundial no ens fan ser gaire optimistes. Trump als Estats Units, el Brexit, el Regne Unit, l'augment de l'extrema dreta a Europa. Com ho veus, això? A l'auge econòmic del neoliberalisme, aquesta ideologia neoliberal que es basa en la individualització de les relacions socials i les relacions laborals, que es basa en la mercantilització dels drets de ciutadania, això que és el neoliberalisme, aquest model social que volen de descohesió, d'individualització, de mercantilització, de privatització, requereix d'unes polítiques autoritàries, d'unes polítiques regressives en valors, en drets, i això ho estem veient a Europa i al conjunt del planeta en aquests moments. Vull dir, el fet de que Trump hagi estat escollit president dels Estats Units o que al conjunt europeu veiem uns brots xenòfobs, racistes, en relació a la crisi humanitària de la Mediterrània, el tema dels refugiats, o en relació a la manera de plantejar-se futurs proteccionistes de fronteres tancades, sigui els Estats Units o sigui alguns països d'Europa, ens diuen que hi ha aquesta regressió de drets democràtics, de valors, de solidaritat, de valors... I això configura un context polític global que també a Catalunya i també al conjunt de l'Estat té el seu reflex amb el que passa cada dia. Però això és el paisatge. El sindicat no ha d'amoldar-se al paisatge, el sindicat ha de transformar aquest paisatge. El sindicat ha d'enfortir els valors de la solidaritat, els valors de la igualtat, posar el valor del treball en el centre del debat social i polític, reclamar la qualitat del treball, reclamar que els treballadors tenim els mateixos problemes aquí que tenen els treballadors francesos, els treballadors de Nord-Amèrica o els treballadors de Sud-amèrica o de la Índia. Els problemes del treball digne són globals. Joan Carles Gallego porta poc més de 8 anys al capdavant de Comissions Obreres de Catalunya, de la primera força sindical de Catalunya, i ara has decidit no presentar-te a una tercera reelecció, a un mandat extraordinari, malgrat que els estatuts de Comissions Obreres de Catalunya ho permeten. Per què has pres aquesta decisió? Jo sempre he cregut que 2 mandats són l'element lògic de limitació, diguéssim, de mandats que afavoreix que les organitzacions es puguin renovar, que siguin vives, que... Vaig fer 2 mandats quan estava a ensenyament, creia també, estava convençut que amb 2 mandats podíem fer-ho. A més, en un context on el sindicat entenc que està viu i fort. Si el sindicat està viu i fort, res justifica fer un tercer mandat perquè vol dir que el sindicat té capacitat per si mateix de renovar-se, de generar noves persones que puguin entomar les responsabilitats dels propers anys. Crec que tots aquests elements feien lògic assumir que amb 2 mandats calia obrir un procés de renovació important al sindicat. I crec que el conjunt del sindicat també entenia que aquesta era la lògica dels moments. 2 mandats és el límit raonable de qualsevol organització. Certament podria haver-hi un extraordinari si hi hagués una situació extraordinària, però el sindicat està bé. Una situació extraordinària seria que el sindicat no estigués bé. Una situació extraordinària seria que no hi haguessin dirigents preparats. El sindicat està bé. Quin és el balanç que faries d'aquests 8 anys al capdavant de Comissions Obreres de Catalunya? Quines són les assignatures que han quedat pendents i quins són aquells aspectes que voldries destacar com a positius? Tenim una preocupació. El sindicat està preocupat pel context de crisi social en què vivim. Però, per una altra part, el sindicat està
satisfet per entendre que després d'aquesta greu crisi estem en disposició d'actuar per disputar la riquesa que el nostre treball crea i transformar-la en nous drets laborals, en nous drets socials per transformar, diguéssim, aquesta situació que ens preocupa en lo social. Per tant, preocupat, satisfet i, en tercer lloc, amb orgull de Comissions Obreres, diguéssim, amb orgull de veure que aquesta organització sindical avui segueix sent la primera organització social i sindical de Catalunya, que és una organització que està forta, que està viva. L'afiliació comença a créixer, va caure perquè va caure l'ocupació, però ja comença a haver-hi un repunt de creixement. Vol dir que la gent continua entenent que el sindicat és un instrument útil per organitzar-se i fer front als reptes que té. I és forta. Som el primer sindicat de Catalunya perquè ens han votat els treballadors empresa a empresa, urna a urna, perquè els treballadors s'apunten a candidatures sota les sigles de Comissions Obreres i voten, i això ens permet representar-los més i millor. Quines són les propostes del sindicat per ser més fort i més útil pels treballadors i les treballadores, especialment aquells més precaris i amb menys protecció, que lamentablement en els darrers anys estan augmentant? El principal objectiu en aquests moments és confrontar la precarietat que s'està instal·lant en el mercat de treball. Vull dir, la consciència que tenim com a sindicat que la instal·lació d'un ampli sector dels treballadors en situació precària en lo laboral vol dir també precària en lo social, els que tenen treball precari tenen vida precària, per tant aquest és el principal problema que ha d'afrontar el sindicat. I a partir d'aquest problema es deriven molts dels objectius, derogar la reforma laboral, organitzar en aquests treballadors que estan molt esmicolats, que estan en empreses molt petites, que entren i surten del mercat de treball i que no tenen organització a l'empresa, però el sindicat els ha d'organitzar perquè només des de l'organització podran combatre la precarietat, confrontar reformes fiscals integrals en el conjunt de l'Estat a Catalunya perquè hi hagin més ingressos públics per fer les polítiques públiques. En el terreny també de la negociació col·lectiva hem de recuperar l'espai de la negociació col·lectiva, els convenis col·lectius, on puguem disputar-li als empresaris l'estabilitat de l'ocupació, la seguretat de l'ocupació, però també els salaris, perquè els salaris responen a la dignitat del treball que tu realitzes, és el teu reconeixement social del que fas, però també és un element de motor de l'activitat econòmica. Aquests són elements que, al costat d'això, impliquen millores organitzatives, canvis organitzatius en l'intern, uns plantejaments de reforçar l'espai d'unitat d'acció sindical. Com hem dit, és moment de renovació en la direcció de Comissions Obreres de Catalunya, que molt probablement liderarà Javier Pacheco, que és l'únic candidat que es presenta a Secretaria General de Comissions Obreres de Catalunya i que fins ara era el secretari general de la Federació d'Indústria d'aquest sindicat. Com valores aquest canvi i quins consells o missatges donaries a la gent que ha de liderar aquest sindicat els propers 4 anys? Hi ha una persona candidata que ha sigut capaç de generar en aquest procés obert i participatiu de presentació de candidatures, ha generat un consens perquè no hi hagin més candidatures, sinó que es pugui tot treballar al voltant d'aquesta candidatura. Vol dir que tenim una persona que té un ampli consens en el conjunt de l'organització per tirar endavant la direcció, diguéssim, del nou equip. Jo crec que l'equip que s'està plantejant és un equip cohesionat i amb moltes capacitats. Jo l'únic que puc dir és que el que cal és posar el talent i el coneixement que té el Javier, l'experiència i tal, al servei de la transformació de la realitat, al servei de millorar l'organització, d'actuar per combatre les desigualtats, les injustícies, les discriminacions. I ara, per acabar, una pregunta obligada. Quins són els plans que té Joan Carles Gallego per quan acabi l'11è Congrés de Comissions Obreres de Catalunya? Tinc la meva plaça de professor a l'Institut La Pineda, m'he posat a disposició del director per fer algunes col·laboracions puntuals de temes que jo pugui conèixer d'economia o d'orientació laboral per poder-ho fer, diguéssim, a l'institut i tal. Però en qualsevol cas seguiré compromès i dedicat a la causa dels treballadors i les treballadores. Seguiré inquiet, pensant i amb ganes, diguéssim, de contribuir a fer que avanci la igualtat, la llibertat, la justícia social en aquest país. Doncs Joan Carles, moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres, que tinguis molta sort amb tot allò que facis a partir d'ara i que també sigui molt productiu a l'11è Congrés de Comissions Obreres de Catalunya pel sindicat i pels treballadors i treballadores del nostre país. Gràcies a vosaltres i salut i bon treball, que és el que toca.
Gràcies. I a vostès moltes gràcies per la seva atenció. Serà fins al proper programa. Bona nit.